Murprotec, empresa número 1 en España y en Europa en eliminación definitiva de humitats, patrocina l'Orache. Comencem la setmana felicitant els Joans. Una setmana, l'última del mes de juny, amb no massa emocions meteorològiques. Això sí, podem dir que la calor de moment enguany no ha apretat amb força. Fa calor, però la normal. La que toca per l'època, a dir temperatures que s'acostaran als 35 graus, avui baixaran lleugerament, torna a pujar demà per a baixar de nou de cara a dimecres i la resta de la setmana tindrem temperatures no massa caloroses. I precipitació, també en tindrem alguna, tampoc massa importants. Esperem que demà dimarts i també dijous les tronades afecten les zones de més al nord de la comunitat. Una setmana que la previsió setmanal d'AEMET dona molt poques pluges. Veiem el color morat a tot l'oest, el sud i bona part de l'est i nord-est de la península, les zones on no s'espera pluja. Alguna taqueta verda on plourà i la zona blanca on s'espera alguna precipitació, sobretot en aquestes zones on les tempestes seran les protagonistes al llarg de la setmana. I pel que fa a les temperatures, és color taronja, ens indica la zona on farà més calor, és a dir, la zona centre, oest i sud-oest de la península. Així, insistim, les temperatures ens deixaran respirar, dormir per la nit i no patir massa calor al centre del dia. Perquè avui les temperatures més o menys quedaran com les d'ahir, un diumenge que no va ser més calorós després d'un dissabte que sí, que van apretar les temperatures, especialment al centre de la comunitat i al centre de la jornada. Avui alguns intervals de núvols es veuran en punts de la costa i de vesprada en zones de l'interior, però bàsicament un dia dominat pel sol, des de primera fins a última hora del dia. Un dia on les temperatures més altes tocaran els 30, 31, 32, fins i tot 33 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior de València i també d'Alacant. A la costa, temperatures de 26, 27, 28, com a molt, 29 graus. Demà, tot i començar el dia amb sol i amb estabilitat, a partir de migdia assistirem al creixement de núvols de tempesta a les zones del nord i de l'interior. Ruixats i tronades que ja durant tota la vesprada, fins i tot durant la nit i matinada, afectaran bona part de la meitat nord de la comunitat valenciana, preferentment les comarques de l'interior. No descartem que també a última hora de vesprada, ja poqueta nit, i durant la matinada puguen tocar punts de la costa de la meitat nord de la comunitat. Un dia de ruixats i tronades, les primeres de l'estiu, mentre que la meitat sud, al centre i al sud de la comunitat, es veurà en termes de núvols, serà més difícil que ploga i les temperatures ahir pujaran. De nou, temperatures màximes al voltant o per damunt dels 35 graus. A bona part del centre interior de la comunitat, 31, 32, 33, 34, 35 graus. A la costa, punts de la Marina de Safor sobrepassaran és 30 graus, sobretot a les zones més interiors. A la costa, temperatures de 26, 27, 28, 29 graus. Dimecres, un dia de nou més fresquet, estable, amb alguns núvols, però on domina el sol, i temperatures més baixes. Sembla que dijous, després d'un dia assolellat, les temperatures fins i tot podran baixar encara lleugerament de vesprada, i a les zones de la meitat nord de la comunitat, sobretot a les zones més interiors, podria també acabar quallant algun ruixat, i fins i tot escoltar-se algun tro. I sembla que divendres recuperem el sol i també les temperatures de ple estiu.